Una planta és un ésser viu pluricel·lular autòtrof. Les plantes obtenen el que necessiten per viure mitjançant la fotosíntesi. Inclouen organismes familiars com ara arbres, herbes, arbustos, lianes, falgueres, molses, etc. S'estima que actualment existeixen unes 350.000 espècies de plantes, definint-les com a espermatofitins, briofitins, falgueres i falgueres afins. El 2004 se n'havien identificat unes 287.655 espècies, de les quals 258.650 fan flor i 18.000 són briofitines. Inicialment, la diversitat dels éssers vius va ser categoritzada de manera que tots els organismes formaven part exclusivament de dos regnes, el dels animals i els de les plantes. Fins a finals del segle XIX eren els dos únics regnes en els quals s'agrupaven els éssers vius, i cada grup nou era catalogat bé com un animal o bé com una planta. Degut a això, van ser classificats com a plantes una diversitat de grups, actualment ubicats en altres regnes, perquè conjuntament posseïen l'única característica comuna, la de no ingerir aliments.